És un curs sobre mística universal, de manera que el que intentarem és veure els diferents textos de les diferents tradicions de saviesa i religions de la història de la humanitat, els que consideri, és una selecció personal, més interessants per poder reflexionar plegats, per poder entendre'ls i per poder veure què hi ha darrere de la mística. Per què és la mística? La mística, en el fons, és l'experiència radical de la realitat que no es veu, d'allò que està més enllà del visible, del que es pot palpar amb els sentits, no? I avui que llavors cada tradició, per exemple, els grecs li donen un sentit, alguns grecs, més espiritual i altres més filosòfic, més racional, més discursiu, i això també ho veurem. De manera que veurem els grecs, començarem pels grecs aquesta vegada, i després anirem veient una mica el cristianisme, el judaïsme, el cristianisme, l'islam, i després veurem les tradicions orientals, i acabarem amb els nous moviments religiosos i l'ateisme. L'ateisme també el veurem una mica, perquè també té una espiritualitat i una mística, que a vegades s'ha parlat de mística de la natura o místiques no teístes, és a dir, no tota la mística ha de ser formulada en un llenguatge teísta, pot ser formulada en un llenguatge no teísta, no? I a vegades les persones a Occident de matriu judeocristiana que han viscut en aquest ambient han desenvolupat un pensament ateu, no? Però l'experiència de la realitat última l'han formulada en un llenguatge ateu, vull dir que això també ho mirarem. I mirarem d'establir relacions i comparacions entre les diferents tradicions de saviesa i religioses i veure com es pot utilitzar aquests textos des de la vida de les persones d'avui que viuen en una societat com la nostra, basada en l'acceleració, el canvi continu, on sembla que no hi ha res estable i segur, no? I una mica intentarem veure de quina manera la gent d'ara podem utilitzar aquests textos, molts d'ells molt arcaics i difícils d'interpretar. Clar, i entendre'ls perquè ens siguin útils ara. Sí, exacte. La lectura d'aquests textos, en principi tots ells estan identificats a priori per mi, és a dir, que he fet una selecció prèvia, com a textos que poden ser útils per la gent d'avui. I aleshores la interpretació la farem plegats. Les persones que vindran a les sessions i jo mateix, i veurem quines coses obstaculitzen la interpretació i per què, i què hi ha darrere d'aquests obstacles inicials que permet accedir a l'essència del text, que permet que és més, essència vull dir allò que és més translúcid a la realitat última, allò que deixa passar més la llum, no? I que no és tan opac, no? Molt bé.